La Cristina i la Maria també volen sumar i ara tot depèn de les apostes que havíeu fet. Atenció, 220 punts que havien apostat elles i ells que havien apostat 250. Això significa... Atenció, un moment, què vol dir això, Opobat? És del nostre amic, érem tres a la universitat, que té l'empresa Opobat. Ah, molt bé. Ah, publicitat subliminal, eh, una mica. No, molt bé, ja us restarem punts al final del programa. Ara, de moment, no ho fem. Repassem marcadors. Qui arriba avui a la final? A l'on ho poso? Qui pot aconseguir el sac? Jordi Josep Maria, 520.